Diuen que cada dia n'hi ha més. Es multipliquen perquè tots tenen un objectiu comú. Potser no ho saps i tu ets un d'ells. Fas sempre el que creus que els agradaria rebre als altres. No demanes permís? Prefereixes demanar perdó. Actues. Penses en gran i penses per a tothom. Fuges de les idees polítiques. Busques l'excel·lència i t'apartes de la mediocritat. T'apropes sempre a qui consideres millor que tu. Jugues net i ensenyes les teves cartes. Transparència. Busques aportar valor vagis on vagis. T'agradaria fer feliços els que estan al teu costat. Treballes com si haguessis de morir demà, però estudies i aprens com si fossis etern. Si tens aquests pensaments, no hi ha dubte. Tu ets Covid Warrior. Formes part d'un grup d'homes i dones que lluiten contra la Covid a partir del coneixement, la tecnologia i una manera de fer proactiva i positiva. Guerrers contra la Covid. Covid Warriors. Estem a punt perquè ja fa temps que ens estàvem preparant.